El conjunt dels 4 municipis que formen part de Vallès Visió, avui dia la taxa de recollida selectiva és d'un 45%. El municipi més gran, com és Mollet, té un 39% i ja està treballant per poder implementar el sistema de contenidors tancats a finals d'aquest 2024 o inicis de l'any vinent. La mateixa xifra, un 39%, és la que ha registrat Montornès en aquest 2023. A Montmeló, la que hem comentat anteriorment, és del 72% i, finalment, a Martorelles, la recollida selectiva ha pujat fins a pràcticament el 79% en un municipi en què ja hi ha el sistema de recollida de porta a porta.